Em dic Joan Díaz Rifà. Uri Freixa Escuder. Jordi Fitó. Albert Lis Passarell. Em dic Jaume Borràs. Coordinador de la línia masculina. Estic de segon entrenador de l'Oriol Freixa. Fisioterapeuta. Bàsicament sóc l'entrenador de porters i porteres dels dos equips de l'Arc, sub-16 i sub-18. Les meves funcions són la de coordinar tant els jugadors com el membre de l'estaf per aconseguir el màxim rendiment possible d'un grup de nanos que està començant amb l'alt rendiment. Vetllar pel bon funcionament de tot el tema logístic, en quant a, sobretot a campionats i el tema dels entrenaments i tot. Vaja, a dins de l'Arc, a part d'entrenar i portar a l'escola de porters de les seleccions, quan viatgem ajudo ja sigui el cap d'equip, el fisio, amb les tasques que calguin. Jo estic ajudant-lo durant els entrenaments, que ell em demana les qüestions que hem d'entrenar de cara al campionat, i aquí al campionat l'estic ajudant molt en tema vídeo, gravar el nostre partit, analitzar el rival, passar vídeo als nostres jugadors perquè comencin a prendre millor les seves preses de decisions i estar molt individualment amb els jugadors. Intentar que els nanos estiguin bé i evitar que hi hagin lesions, i si hi ha alguna lesió o alguna sobrecàrrega, tractar-los. Jo crec que l'esperit d'equip és la base en qualsevol equip, ja no només amb la selecció, perquè sense esperit d'equip no vas enlloc. Si no tots van a una, les coses no funcionaran. Considerant que estem amb equips que estan aprenent, que s'estan formant, ensenyar-los l'esperit d'equip jo crec que és bàsic perquè puguin funcionar com un conjunt, com un equip. L'esperit d'equip, al final, el que busquem és la cohesió de grup i la importància en els valors de l'esport d'equip, com més amb el hoquei, aquí des del primer fins a l'últim té el mateix rol d'importància. És molt important perquè són uns valors que intentem inculcar-los en tots els nanos que passen aquí a les seleccions catalanes. És superimportant perquè al final són tornejos molt curts on tot passa molt ràpid i com més cohesió i més esperit d'equip es tingui, molt millor. El que més m'agrada és representar l'escut de la Federació Catalana i del meu país i veure com estem fent créixer tot aquest esport des del nivell base. Fer alguna que m'agrada, treballar en el món de l'esport, que és una de les meves passions, i com a fisio, que és la meva professió, llavors això és la combinació perfecta. A nivell personal, primer és una nova experiència que no havia viscut mai, que és el primer cop que estic aquí, i per seguir aprenent de molts bons entrenadors i moltes vivències com és estar amb jugadors de molts clubs. Home, per mi és el màxim, perquè és el hoquei en el qual convisc, que he viscut sempre, i poder entrenar els porters, les porteres i formar part d'aquests staffs, per mi m'omple d'orgull i vaja, que estic molt content. És un orgull poder defensar Catalunya i aportar el meu granet de sorra dins de la federació.